Bon dia i benvinguts, ni que sigui virtualment, al Museu d'Art Jaume Morera de Lleida. Soc la Txell Bosch, responsable dels serveis educatius, i m'agradaria presentar-vos una de les obres més singulars de la col·lecció del museu. Es tracta d'una pintura a l'oli amb la imatge d'una dona una mica especial. Es tracta d'una imatge amb molts missatges i és per aquest motiu que ens agrada que sigui l'espectador el qui vagi descobrint-los a poc. El que ens crida més l'atenció d'aquesta imatge és l'autolesió que s'està exercint a les cames. S'està fent mal, però no sagna. També és estranya la posició dels seus peus, que es contorsionen, que ens inciten a pensar en una malformació o en una malaltia. Aquesta part de la imatge de dolor contrasta amb l'expressió de la seva cara. És una expressió més aviat d'indiferència, no pas de dolor. La seva mirada es fixa en nosaltres, ens interpel·la i ens obliga a posicionar-nos en allò que li està passant. De fet, més que mirar-nos ella a nosaltres, és com si nosaltres l'estéssim observant. Si mirem l'obra en el seu conjunt, veiem que es tracta d'un gran llenç de color negre, un espai fosc, indefinit, claustrofòbic, on la protagonista es troba a baix de tot, asseguda, fixant-nos la mirada. Finalment, ens crida l'atenció la seva vestimenta, una senzilla camisa de dormir que ens fa pensar en la vestimenta que podríem portar a casa o fins i tot en un hospital. Doncs bé, suposo que us n'haureu adonat que darrere d'aquesta representació realista d'una dona s'amaga una complexa visió del món. Aquesta obra no té títol, però forma part d'una sèrie de pintures anomenades Monstruas que l'artista de Palència, Marina Núñez, va pintar a finals dels anys 90. En aquesta sèrie de pintures, les dones en són les protagonistes. Amb les mirades desorbitades, ens interroguen sobre la identitat. Existeixen des de la seva monstruositat, des del seu dolor. Monstruas, com totes les obres que farà Marina Núñez més endavant, narra la invisibilitat femenina i ho fa accentuant la bogeria, la monstruositat d'aquestes dones que reivindiquen la seva condició femenina en un món que històricament i encara avui les exclou i les margina. L'obra de Marina Núñez ha estat sempre marcada per la mostra de les identitats excloses, d'imatges al marge dels cànons estètics. Així, les seves dones histèriques, monstres o cíborgs, tot i pertànyer al món dels exclosos, no ens semblen llunyanes. Moltes vegades fins i tot ens hi sentim identificades, ja que en la monstruositat o la bogeria tots hi podem caure en un moment o altre. Marina Núñez té una tècnica figurativa molt minuciosa i al llarg dels anys ha anat evolucionant, incorporant nous llenguatges artístics gràcies a les noves tecnologies. Tot i això, cal destacar que el més important per Marina Núñez no és aquesta tècnica, sinó el concepte, el discurs de les seves obres. Ella és una gran lectora de literatura dels segles XIX i XX i també de ciència-ficció. De fet, explica que si pinta és perquè no és capaç d'escriure. Això ens explica l'immens poder narratiu de les seves obres. Finalment, és interessant fixar-nos en que la pintura de Marina Núñez és de tipus realista, com la pintura academicista que tradicionalment és la que han utilitzat els homes per representar les figures femenines. En aquest cas, però, Marina Núñez no utilitza cap tipus de bastidor per fixar la tela. El bastidor l'assimilarien amb un tipus d'opressió. En aquest cas, el que fa és fixar la tela directament contra la paret, com si es tractés d'una pell. El fet de que no utilitzi cap bastidor, podríem assimilar-ho amb que aquesta figura femenina, aquest personatge, està aconseguint ja alliberar-se d'aquesta opressió masculina. Bé, doncs, com us deia al principi, aquesta és una de les peces que genera més diàleg entre els visitants. Espero que us hagi agradat i que us serveixi per a reflexionar. Fins aviat!